Ahí teniu el llibre La il·lusió de tot un poble. Està parit, jo l'he fullejat i ja podeu demanar los rissos. Per cert, que jo també escric, però més rimetes, poesia. A veure què vos pareix, a veure si vos agrada, i si no vos agrada, pues fideu a casa tu. Groguets, feu cas al vostre president, que vol lo millor per tots, lògicament. I esta fra, només acabeu de treballar, corriendo tots cap al bar. És que no n'hi ha res millor per entrar en caloret que fer-te un vi o un carajillet. La intenció no és que vos poseu cegos, és que animeu i guanyem més gallegos. Teniu en compte, com dia ma abuela, que esta nit farà un fred que pela. I agarreu-vos tots un bon abrigo que tenim que guanyar-li al Celta de Vigo. Ja mos toca guanyar, per l'amor de Déu, després de perdre al Sardines Bernabéu. Tant milions i l'estadi pareix una llanda de sardines. És que l'alumini no trau línies fines. Sabeu què vos dic? Que com la ceràmica no n'hi ha res igual. Com que a guanyar, endavant Villarreal.